Bon dia. Arrel de que vam començar a veure que hi havia publicacions, primer des de la Xina, que deien que el SARS coronavirus 2 es trobava a les femtes de pacients, ens vam començar a plantejar que si el virus estava excretat a les femtes, es podia trobar en les aigües residuals, perquè és una mica el nostre camp de treball. Nosaltres normalment treballem amb virus que es transmeteixen per la via fecal-oral, és a dir, que les persones l'excreten a les femtes i després els trobem a les aigües. És una eina que s'ha utilitzat per altres virus i ara mateix tothom una mica anem en aquesta línia de que fins que no es pugui fer a tota la població estès, és una bona eina per poder fer un anàlisi menys invasiu i que necessitis menys cost perquè pots analitzar les aigües d'una població en concret. Mirant retrospectivament és un anàlisi molt interessant, però mirant de cara a futur, el que en aquestes metodologies ens poden permetre és que tothom està esperant que hi hagi una segona onada del coronavirus de cara a la tardor. Llavors, si nosaltres podem anar fent un seguiment de les aigües, el que anem a esperar ara és que la seva concentració o la seva senyal a les aigües d'entrada de les plantes depuradores desapareixi i és possible que en algun moment tornem a detectar-ho. Això el que ens dona una indicació és si podem avançar-nos a el que s'està detectant a nivell clínic, és un sistema d'alarma anticipada per poder veure que en poblacions determinades el virus torna un altre cop a circular a la població. Jo el que espero és que un cop tenim aquests mètodes s'utilitzin per part de les institucions d'una manera coordinada per poder-los utilitzar i que dintre d'un any o 2 anys se segueixin recordant que la ciència és molt important i que a vegades treballs que puguin ser més aplicats o més bàsics en situacions com aquesta poden tenir molta utilitat i donar una resposta ràpida com ha sigut en el nostre cas i altres laboratoris. El fet de tenir la capacitat d'analitzar virus en aigües ens ha permès ràpidament poder detectar aquest virus en les aigües residuals. Estem dient que la ciència és molt important en aquesta pandèmia, hi ha molts grups treballant amb antivirals, grups treballant amb la vacuna, i estan fent una feina increïble, però hi ha molts grups actualment que han tingut que parar les seves investigacions, des de que treballen en càncer, en seguretat alimentària, en física, en matemàtiques. Llavors, tota aquesta gent, a dia d'avui, jo ho desconec, però jo no sé quan tornaran als laboratoris i podran engegar aquestes investigacions, perquè ara tenim el Covid-19, però no sabem en quin moment necessitarem tenir aquesta investigació. Llavors, a mi m'hagués agradat veure que en aquesta desescalada, en aquest plan de desescalada, els centres d'investigació tinguessin allà, igual que ho tenen altres sectors, estiguessin també representats. Llavors, em fa una mica de por que ara tirem molt de la ciència i parlem molt de la ciència, però que després potser se'ns oblidi. Nosaltres hem d'aprofitar i reclamar que aquesta importància que actualment se li està donant a la ciència tingui una continuïtat, perquè les coses no són d'un dia per l'altre. Les vacunes no es poden... Vull dir, si el grup de Luis San Juan està treballant amb vacunes per SARS és perquè porten molts anys darrere fent investigació bàsica per poder ara mateix poder treballar directament. I això en tots els camps de la investigació, perquè no sabem en el futur quin serà el risc que hi haurà o la problemàtica que hi haurà i llavors en aquell moment voldrem tenir una tècnica o voldrem tenir un mètode o qualsevol cosa per poder donar una solució ràpida. Per poder donar una solució ràpida, la ciència necessita una continuïtat. Moltíssimes gràcies per contactar-me.